Molt bé, bueno, molt bé per dir alguna cosa. Ha arribat el meu últim dia de la primera etapa a Grècia amb tota aquesta comunitat que, atenció, tenen alguna per dir-vos. Vull venir a Catalunya. Sí. Vull venir a Catalunya. Vull venir a Catalunya. Vull venir a Catalunya! Bueno, i aquests en són només 3. Hi ha molta més gent que Open té the ganes borders! de vindre aquí. Open the borders! I res, pressionem entre tots per poder aconseguir que aquests somriures, open the borders, perquè tots aquests somriures puguin tenir un lloc on els puguem acollir i puguin seguir creixent amb drets humans i amb tot de facilitats que els hi puguem donar en un país on, bueno, poden créixer amb més dignitat i més això, vale? Catalunya! Volem acollir! Vinga, fins aviat, bonics! Thank you for everything, Catalunya! Vinga!